Bueno, la cambra cada any el que fa és reconèixer la longevitat de les empreses, no? I la contribució de les empreses al bé comú, en aquest cas concret, 75 anys. Són 75 anys d'història. D'Espunya, home, la persistència, la resiliència, la lluita contra les dificultats, el sortir-se'n sempre, i després també la visió de futur, no? La internacionalització, la innovació en els seus productes, etc. Hi ha moments en els que aguantant ja n'hi ha prou, no? També són moments de grans oportunitats, i els empresaris les han de saber veure. Nosaltres el que volem és reconèixer els valors que han permès en aquestes empreses tirar endavant i arribar a ser el que són en aquests moments, no? I dèiem la resiliència, hi ha la capacitat d'innovació, hi ha el lideratge, en fi, hi ha molts d'aquests valors que són fonamentals per a la creació de les empreses. En els empresaris se'ls agraeixen poques coses, la veritat. Llavors, la cambra el que vol és precisament cobrir aquest buit i reconèixer la labor que fan i reconèixer el protagonisme que tenen en la societat. Home, ens ha fet molta il·lusió, 75 anys és un any important per nosaltres, són una colla d'anys des que l'avi va muntar l'empresa, ens ha fet molta gràcia, estem contents. Sobretot, potser una mica el que més interessant és la internacionalització, que hem passat de vendre ben bé només aquí a estar presents a cap a 45 països i en mercats divertits com el Japó, i això ens ha donat l'oportunitat de viatjar i ensenyar el que fem. No, molt positivament, és una responsabilitat i hi ha moltes altres empreses molt maques aquí a Olot i tenim sort de la comarca. A nivell d'empresa, l'objectiu és seguir creixent, seguir fent un bon producte. Un dels pròxims reptes, el d'Estats Units, és el repte que tenim així amb més força, i a nivell d'aquí d'Olot, seguir creixent i seguir fent bons productes. No, està bé, perquè va fer a finals de novembre 47 anys que el pare es va morir. No? Llavors, home, jo vaig viure amb ell als 25 anys, també he viscut als 50, doncs home, poder viure als 75 doncs fa gràcia, més havent entregat el testimoni amb el meu fill, l'Esteve, doncs que és una millora important respecte a mi, perquè em sembla molt millor. L'èxit és anar entomant les circumstàncies que venen i anar-les convertint a base d'equip i d'anar construint un bon equip, d'anar canviant tal com canvia el mercat. Vull dir, el mercat, l'any 76, en aquell moment estàvem parlant d'un mercat amb molta competència, però molt dividit de compradors. Ara hi ha una gran concentració de compradors en forma de supermercats, de comerç modern, i pràcticament hi ha la mateixa competència que teníem llavors entre fabricants. Els sistemes de fabricació han millorat molt en tots, els que no han pogut millorar ja no hi són, i esclar, i això fa que sigui un repte molt més important i molt més diferent que el que va tenir el meu pare o que el que he tingut jo. Nosaltres, el pare, es va parar per ell ara fa 75 anys amb una masia de Bianya, que va començar a fer fuets i llonganisses. Llavors, ell era un treballador, vull dir, que havia treballat a diferents empreses. Havia treballat a Vic, havia treballat a Mallorca i havia treballat aquí a Olot, a Can Noel. Per tant, al parar-se per ell, tenia molt clar que la manera de treballar bé és que la gent tingués clar què havia de fer, quan havia de fer i tractar-la bé. I això és el que hem continuat fent tan bé com hem sabut. Bé, Espunya fa 75 anys. Espunya és l'empresa en el terme municipal d'Olot amb més treballadors. És una empresa gran amb 75 anys d'història que ha donat feina a moltíssimes famílies durant 3 generacions al capdavant. Això va començar l'avi, ho va continuar el fill i actualment és l'Esteve, el net, el que porta l'empresa. I per part de la Cambra de Comerç fer aquest reconeixement és merescudíssim, perquè ha estat una empresa que no només ha donat feina a moltes persones, sinó que d'alguna manera sempre ha tingut una molt bona relació amb els seus treballadors, i una empresa a la que desitjo molta continuïtat, perquè sempre han estat capaços d'innovar i d'adaptar-se a les dificultats, i escolta, que aquests 75 anys es converteixin en molts més.